Bon dia, moment de desinformacions en occitan. Qu'ei era joia de més prets de la companyia occitana Airbus, que arriba amb 2 anys de retard, més se presentèc de l'ús passat en Toulouse, amb totes les excel·lències i amb enorme expectació. Era a 380 qu'ei un superjumbo amb capacitat entre 850 persones. Era empresa que ha lliurat el primer aparell a la companyia Singapore Airlines, companyia qui, per cert, que et vol directe Barcelona-Singapur des de poc més d'un any. Era 380 era l'avió comercial més gran del món que pot transportar 525 passatgers i que va concórrer amb el Boeing 747 nord-americà que 757. Dimarts, l'avió que ja de Toulouse entre Singapur el 25 d'octubre era la companyia Singapore Airlines que serà el primer vol comercial entre Singapur i Sydney. Entre aquesta ruta, els bitllets són venuts a través del portal eBay i els ingressos que s'han destinat a obres caritatives. Els vols regulars que començaran el 28 d'octubre, és el 2008 i les companyies més que receberan models A380, Emirates de Dubai i Qantas d'Austràlia. Era 380 que el primer vol de prova era abril del 2005, en un principi que hauria d'estar a l'estit a principis de 2007. Més, primer pels problemes de fabricació i de coordinació entre totes les plantes de producció, alemanes, angleses, franceses i espanyoles, i d'impuls per a crisi industrial d'Airbus que han retardat el lliurament de l'aparell. Ja han començat les classes d'aranes en Barcelona, enguany que se demanen en la cedença de servicis jurídics de la Generalitat. Carrer Ausiàs Marc 40. Els dilluns de 7 a 9 del Vespre en tant nivell A, els dimarts a la mateixa hora conversa i els dimecres els nivells B i C. Més informacions en l'email del programa infoc@occitania.org. Aquest diumenge, dia 21, entre 5 de la tarda, era la Comissió de la Dignitat que organitza un concert en Palau Sant Jordi de Barcelona d'en Raimon, Maria del Mar Bonet i l'Axan Busto. Era entrada que costa són que 4 euros i autant la podets comprar mitjançant el servici de l'entrada de la Caixa de Catalunya com directament en mateix Palau Sant Jordi. Una comunitat d'ONU que convoca el gran acte, que hi figuren Federico Mayor Zaragoza, Antoni Tàpies, Francesc Mira, Paul Preston, Oriol Buigas, Neus Català i Borja de Riquer, entre força d'auti. Entre l'acabat programa d'avui, que vos prepaus i un saut en temps i en espaci. Anem un de cap a Val d'Aran, a fins de Junxega, que hi ha calor, i a tau que hi podrem parlar de la mainadera del casau d'estiu i la viruleta. Bé, mos trapam a Val d'Aran. Magia, pensi que siu i haver-hi petit i qui mos condaran cau carren. Anem. Hola! Què s'ha dit? Bon dia! Què ets ací? Nosaltres hem de casal d'estiu de Bussós, a la Viruleta, hem ací que vam acampar avui i ho han anat ací en càmping. Ens han organitzat activitats, hem anat a la piscifactoria, que hi ha esturions a ser costat que en caviar, a la vegada hem vingut ací amb els mainatges a veure tot això que entra ací. Què hi ha un casal d'estiu? Un casal d'estiu i com un grup que treballem amb els mainatges, se pot apuntar qualsevol mainatge on hem diferents activitats de l'estiu. Què has anat a veure, hagués maitín, Ricardo, ací en costat? Els esturions. Els esturius? I què eren els esturius? A veces sautes. N'hi ha entrat un gran? Sautes. Són molt grans? Hi havia un gran... Sautes. Són molt grans? Cuma de grans són. Cuma de grans són. A tau? I també havien creixit els esturions més antes que els dinosaurios. Que els dinosaurios? Ara cursaran per sa llengua. Ara cursaran per sa llengua. Nosaltres també. Ja veus corregut? Sí, des de Pont d'Arròs. Des d'Obert. Això són les petites de Pont d'Arròs. Tu saps més petit, si de Pont d'Arròs? Ets cansadi? Ets cansadi? No. Jo no. Tu també? Tu també? Jo no. Tu no, per què? No sabe perquè no sabia què era. I a la vegada no ané. Au peirot, cau caminar, cap de la imurta.
E a que no, que YouTube per away. E la informació que continua a radiopaís.com, OCTVNet, radioxitania.com e Catalunya Informació Val d'Aran. Adis a tutti, ets beroi. Adiu! Adiu!